mostra d'un món fet a mida d'uns pocs que no ens escolten. I a cas no creureu que ofegareu el sentiment que sorgeix, que creix i neix dins el cor de la gent i fa que em pregunti per què estàu allí, per què estàu allí. Cada cop hi ha més gent que es pregunta defraudada què estàu fent. A poc creix per tot, neix amb força i sense por. Cada cop hi ha més gent que es pregunta què estàu fent, per què estàu allí, per què estàu allí, per què estàu allí, per què estàu allí. Lluitar